Agarra la panxa del panet. Es fa un quadraet. Això cada un fa d'una manera. Jo ho faig a l'estil de la meva sogra. Ma mare ho feia tallant la coroneta del panet. Però jo penso que així, com ho feia la meva sogra, l'omplis més que de l'altra manera. Jo ho he fet de les dues maneres. Però penso que així, com ho feia la meva sogra, omplis més el panet. Ara tens que fer en un gabinet de punteta. Ara lleves. Té que quedar en el trosset de pa que talles, que quede així, un poquet de molleta, perquè és la que farà de tapadoreta. I en una cullereta que tingui el rabet curtet, passem a buidar el panet, a llevar-li tota la molla del pa. T'ajudes un poquet. N'hi ha que buidar-lo ben buidet. Buidet no es diu. Ben buit. De molla de pa. Para que el capi al condumio, clar. I procurar que no te se trenqui el panet. El pa, si és del dia, millor. Perquè així la molla és més pronta. Perquè si és del dia anterior, la molla està més dura i costa més. I ara tornes a tapar i reserves. O a tapar mal. Tens que procurar que siga el mateix tall. Veus així, el mateix tall que ja has fet. Talles el quadraet. Este gabinet no talla massa. La punteta. I ara altra volta per la mateixa faena. Així fins que acabessin tots.